L'educació ambiental neix en resposta a una necessitat, que és la necessitat d'incorporar a dintre de l'educació i de la institució educativa elements que fins ara no teníem en compte, que és la importància de la natura com a base per la nostra vida. I des de, inicialment, el coneixement dels arbres o dels ocells, que érem conscients de que no coneixíem gens el nostre patrimoni natural, venint del franquisme, fins a poc adonar-nos que no es limita al coneixement estricte dels elements que composen la natura, sinó també del funcionament de la natura com a sistema i de la dinàmica amb què els humans actuem sobre els sistemes naturals, fent-hi uns impactes que alhora fan que el sistema es deteriori i aquest deteriorament del sistema aleshores repercuteix sobre la nostra salut o sobre la nostra capacitat d'obtenir-ne recursos d'una manera sostinguda en el temps. Aquesta presa de consciència de que no és un fenomen només local, d'estimar l'entorn, sinó que és un fenomen global i que ve condicionat per un sistema productiu concret, ens porta a una visió molt més global, que és la d'entendre que és tot el model el que convé canviar, que aquest model no ens funciona, perquè és un model basat en explotar els recursos i no repercuteix, aquesta explotació, diguem-ne, imprudent dels recursos, no repercuteix en el benestar de tothom de manera repartida, sinó només amb els interessos d'uns pocs, de manera que cada vegada tenim un planeta més deteriorat, uns sistemes naturals més deteriorats i més gent pobra. Llavors, aquesta combinació ens porta a veure que això és un sistema insostenible i a plantejar l'horitzó de la sostenibilitat com a lloc on arribar, que seria dir, acceptem que hi ha unes limitacions ambientals, que el planeta té uns límits, i treballem per un sistema de desenvolupament que sigui ecològicament viable, que sigui socialment equitatiu i amb un sistema econòmic que sigui eficaç a l'hora de distribuir els recursos. I amb aquest horitzó és quan diem, per aconseguir això hem d'introduir una sèrie de continguts, habilitats, valors en l'educació. I volem transformar l'educació per convertir-la en útil per fer una societat sostenible. Per mi aquesta seria la definició d'educació ambiental, d'on venim i cap on anem. És un repte en el que estem, encara no ho hem aconseguit, però estem fent passos. Des del meu punt de vista, si tenim en compte que els problemes que afrontem són molts, són canviants i que n'apareixeran de nous, l'objectiu no és tant aprendre uns comportaments concrets per fer front als problemes que tenim ara, sinó capacitar-nos i tenir recursos per poder, a mesura que apareixin els problemes, analitzar-los, veure quines són les alternatives, negociar propostes, prendre decisions, actuar i aprendre del procés. I per tant això entenc que és un aprenentatge d'un procés de fer-me càrrec del problema i buscar-hi unes solucions amb els altres. I aquest és el procés que crec que cal aprendre quan diem d'introduir els temes de sostenibilitat en l'educació. No parlo de l'escola, perquè aquesta actuació de veure quins són els problemes que tenim, buscar-hi alternatives, fer propostes, actuar, es pot fer en tots els àmbits. Es pot fer en un àmbit d'un barri, d'un solar abandonat, d'un problema de soroll o d'una proposta de millora de les relacions del barri. Per tant, no és només a l'escola. Un dels elements que crec que és important és veure que aquests processos de millora que acaben repercutint en solucionar un problema concret o en millorar el nostre entorn, són profundament educatius si els sabem aprofitar. O sigui, són oportunitats d'aprenentatge i en aquest sentit són educatius. El que no és educació ambiental és l'endoctrinament. En un moment donat, nosaltres com a institució, per exemple com un ajuntament, jo puc necessitar demanar la col·laboració dels ciutadans perquè separin les escombraries. Aleshores faig uns missatges que són necessaris i que dono instruccions concretes per col·laborar.
Això és comunicació, necessari, però demanaria que no li posem el títol d'educació ambiental. Educar, en aquest cas, penso que no és tant instruir sobre una manera concreta d'actuar, que seria un canvi de comportament concret, que el puc necessitar i que utilitzo els mecanismes que tinc de comunicació per fer-ho, sinó que en el cas aquest un procés educatiu passaria per veure quin és el problema que tenim, per què produïm aquests residus, de quina manera podríem funcionar sense produir aquests residus, com podem implementar alguna solució, com ho fem i treballar perquè anar a resoldre d'arrel el problema, no tant en concret a fer una mesura que em resol ara i aquí, que és pa per avui i fam per demà, no? Sí, entenc que de quina manera participem en resoldre els problemes, quan ens el sentim que és cosa meva. Quan sentim que és cosa meva. En aquest sentit, crec que educar passaria per capacitar, en el sentit que em sento que tinc els recursos, que sóc capaç d'actuar, però també d'ajudar a fer sentir capaç, que sentim empoderar. És cosa meva i puc canviar alguna cosa. I aquest doble sentit de capacitat, soc capaç i em sento capaç, crec que seria el resultat que buscaríem en educació. Jo penso que sí, que l'educació ambiental pot ser un pretext per repensar la manera com eduquem i com aprenem. És el repte, un dels grans reptes del nostre temps, i l'escola ha de preparar per afrontar els reptes dels nostres temps. Si volem ciutadans capaços de prendre part en les solucions i, per tant, que es facin càrrec que és cosa seva, vol dir que han de sentir que poden anar canviant cosetes des de l'inici, per exemple, a les escoles, quan treballem en millorar el pati o en millorar la plaça o en canviar l'aïllament perquè no tinguem tant soroll, estem fent aquest exercici, preguntar-nos sobre si el que el nostre entorn ens agrada o no ens agrada, què podríem millorar, de quina manera jo puc actuar i junts com som capaços de fer-ho millor que un de sol. Tot aquest aprenentatge és el que després jo m'emporto a casa meva o on sigui i puc repetir. Percebo, és una percepció personal, que s'han vist alguns anys d'estancament, segurament acompanyats de la crisi o també d'una certa pèrdua de moda d'aquest tema. Va haver-hi un moment en què totes les administracions van crear els seus departaments ambientals i hi havia escoles de natura a tot arreu, mantingudes pels ajuntaments, etc. I després tot això va fer una gran davallada. Ara, s'han mantingut molts programes i s'està treballant. I conceptualment, a poc també anem avançant. I en aquest sentit jo ressaltaria la importància que va tenir pel col·lectiu d'educadors ambientals el Fòrum 2000 d'Educació Ambiental que va organitzar la Societat Catalana d'Educació Ambiental, perquè allà, treballant amb equips de tot el territori, vam fer una reflexió de com havíem de renovar l'educació davant dels reptes de la sostenibilitat. I bona part de les coses que jo ara parlo neixen d'aquelles reflexions i això crec que va marcar un cert abans i després i ens va posar en línia d'anar millorant en aquest camí. Ara, falta recursos decidits i falta, penso, força. Ens falta una mica de força per fer avançar més en educació ambiental. Penso que més equips, més estables, més recursos, més formació, tot això ho tenim una mica precari. Bé, l'educació ambiental urbana està molt relacionada amb entendre la ciutat com un lloc millorable i en el que no sols hi trobem desastres, sinó avantatges.
És a dir, a la ciutat l'hem vist bastant des de la perspectiva ambiental, com un lloc on tots són problemes, no? De soroll, de contaminació, de manca de verd, d'estrès, de residus, etc. I sembla que una solució podria ser escapar-ne, podria ser una via. Crec que al veure-ho també com aquell lloc on es generen les idees, la ciutat és el lloc on vivim molta gent, on ens agrupem perquè hi trobem solucions a la nostra vida i per tant on es generen les idees i podem generar idees bones i noves. I per tant no és sols un lloc on hi ha desastres, és un lloc on hi ha moltes possibilitats. I aquesta educació ambiental urbana podria tenir com a característica pròpia el saber que en el meu entorn de barri, de carrer o d'àmbit social tinc maneres concretes de tenir una visió diferent del que pot ser aquesta ciutat i confegir-la amb els altres, aquesta visió, consensuar-la, veure què hi puc fer per caminar cap allà, implementar aquestes solucions, avaluar-les i tornar a començar. I aquest procés de millora contínua, de fer la ciutat que volem. I crec que ens obre totes aquestes possibilitats la ciutat vista com a oportunitat. Allò que deien els alemanys de la ciutat, l'aire de la ciutat us farà lliures, i que ara està una mica contaminat, però no sols. També hi ha un espai de llibertat i de creativitat que podem aprofitar per fer un món millor des de la ciutat.